fem quan ens volem recordar de l'aniversari de no sé qui. És una autèntica expressió artística. Talent local de Cardedeu al Món és un cicle d'entrevistes on l'entrevistat és una persona que gràcies a la seva trajectòria professional ajuda a exportar el nom de Cardedeu. L'última d'aquestes xerrades va ser amb Gabriel Brau, un fotògraf que va començar a pensar en la seva futura professió amb 10 anys. Sé que als 10 anys ja et començava a interessar el món de la fotografia i a partir dels 30 t'hi vas començar a dedicar professionalment. Com va anar tot plegat una mica? Vaig començar com a aficionat a la fotografia, arrel d'un viatge de fi de curs. Jo estudiava a Sant Celoni i res, amb un viatge de fi de curs a Galícia, pues em va picar per... va ser un viatge que tothom feia fotos, menys jo, no portava càmera, i em va agafar una mica la cosa aquesta, no? I quan vaig tornar aquí a Barcelona, doncs res, vaig comprar una càmera, vaig començar, i allò es va anar engrescant, sempre com a aficionat, fins que, efectivament, ara fa 21 anys, aproximadament, vaig muntar un estudi aquí a Cardedeu i vaig decidir dedicar-m'hi professionalment. Gabriel Brau encara recorda el Cardedeu de quan ell era petit i diu que troba a faltar coses que es podrien haver mantingut. Jo crec que s'ha fet un poble entre tots. Suposo que hem anat fent un poble potser molt de cara a la gent de fora, no tant de cara a la gent d'aquí. Jo crec que els que som d'aquí trobem a faltar algunes coses que ens hagués agradat mantenir. Per acabar la xerrada, com en cada edició, es va obrir un torn de preguntes amb el públic assistent, on es va debatir sobre els seus viatges i sobre els diferents tipus de fotografia. Ni sovint hem vist gent amb càmeres, ni... Aquí... Deuen mirar raro, és difícil, és complicadíssim. Aquí... M'entenc guanyar-se sí, la confiança perquè s'hi posin. Sí, fins i tot, potser que no treguin a cops de rock, no? Alguna vegada també he hagut de córrer. Alguna vegada també he hagut de córrer, sí. Però... Normalment, hi ha una cosa que funciona molt bé, que és l'empatia. O sigui, el que tu quan arribes allà, d'alguna manera, vens amb la mentalitat d'aquí i t'ets de posar ràpidament, però ràpidament amb la mentalitat d'allà. O sigui, allà l'estranger ets tu. No? Jo recordo una vegada, parlant també així amb una... Per què la fotografia i no una altra expressió artística, no? Jo no m'he sabut mai això, perquè que jo sàpiga no tinc referents a la família.